L'erugueta goluda, d'Eric Cale. Una nit de lluna plena, damunt d'una enorme fulla de color verd, hi havia un ou petit, minúscul, de color blanc. L'endemà al matí, que era diumenge, amb els primers raigs de sol, cric, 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 de l'ou hi va sortir una pota, cric, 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 una segona pota, cric, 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 una altra i una altra i una altra, fins que va sortir d'allà una preciosa eruga goluda. Aquesta eruga era tan goluda que va decidir que s'ho volia menjar tot. Va estar caminant tot el diumenge i el dilluns per fi va trobar una poma de color vermell i se la va menjar. El dimarts va trobar-se dues peres de color verd i se les va menjar. Dimecres va trobar-se tres prunes de color blau i se les va menjar. Dijous va trobar-se quatre maduixes de color vermell i se les va menjar. Divendres va trobar-se 5 taronges de color taronja i se les va menjar. Dissabte, aquella eruga goluda tenia tanta gana que va decidir menjar-se un tall de pastís de xocolata. Va menjar-se un tros de formatge, una salxitxa, una botifarra, un altre tall de pastís de fruites, una magdalena, una piruleta, de tot! Fins i tot diuen que es va menjar una síndria sencera. I ja tornava a ser diumenge una altra vegada. I com que ja tenia la panxa plena, el diumenge només va menjar una enorme fulla de color verd. Havia menjat tant durant aquella setmana que s'havia fet gran com una pilota i va decidir fer-se una casa, un capoll, així. Va estar vivint a dins d'aquell capoll durant 2 setmanes i passades les 2 setmanes, cric, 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 va sortir convertida en una papallona. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha pos. Si t'ha agradat el conte, posa m'agrada i subscriu-te al canal. Adéu!